14.160 habitants. Capitals i ciutats més importants. Viena és la capital federal d'Àustria i al mateix temps un estat federal. Ara us diré tres ciutats d'Àustria. Graz. Linz i Salzburgo. Quines províncies el formen? Àustria es divideix en 9 estats federals, cadascun d'ells amb el seu propi govern. La capital és Viena. Consisteix un estat que abasta únicament el municipi. Quines tradicions se celebren? Les tradicions més celebrades en Àustria són Carnaval i Nadal. Turisme. Els jocs que podeu visitar a Àustria són Ruta dels Alps de Gröbelmünd, els castells de Estíria, la fortalesa de Salzburgo i castells i palaus. Gràcies per